El Centre Cultural de Cardedeu aquest any estrenarà temporada amb un espectacle solidari i inèdit. Des de baix, Montseny Acull ja fa mesos que es treballa pels refusats, un espectacle multidisciplinar on intervendran de manera solidària desenes d'artistes. Sí, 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 sí refusats té un doble objectiu, ja que d'una banda pretén generar consciència sobre el drama dels refugiats, però d'una altra servirà per fer una recaptació econòmica que donarà la totalitat de la taquilla a diferents ONGs que treballen en els camps de refugiats. L'actor Josep Julien és un dels artistes que participarà a l'espectacle i que a dues setmanes vista està últim en detalls amb la direcció. És evident que la gent, sobretot de l'extracció social més humil, és la que està posant el coll perquè aquestes coses passin i donant l'esquena al cinisme de part de les institucions i de part de qui realment s'hauria d'estar retratant al respecte. En aquest cas, Baix Montseny Acull ha aconseguit unir d'alguna manera una quantitat molt notable de gent que està disposada doncs, a invertir una petita part del seu temps, que és molt poc, diguéssim, però que és tot el que en aquest cas podem oferir per quallar aquesta aquest espectacle, que jo crec que acabarà sent un gran espectacle. L'espectacle comptarà també amb la participació del grup vocal Increixendo, amb una vintena d'actors i actrius com Pau Poc, Ana Icova Zeta o Xavier Ripoll. També participaran ballarines de reconeixement internacional com Roser López o Sònia Sánchez. Un projecte comú que ha mobilitzat al voltant d'una cinquantena d'artistes a participar. Un espectacle multidisciplinar on tothom, tant artistes com espectadors, posaran el seu granet de sorra.